Vale. Som-hi? Va, bona tarda. Després del dinar anem a començar aquesta sessió de tarda. Vale, és una sessió que, bueno, com més pràctica, diguéssim, més de casa, no? També. I bàsicament amb aquesta taula i per fer aquest taller que està programat en aquesta jornada tenim a companys i companyes, companyes i companys, Sergi, ho deixem així, companyes i companys, companyes i companys de la universitat, o, bueno, tots som de la mateixa facultat, no? Per tant, de la facultat, que venen aquesta tarda a presentar-nos de manera molt breu les seves tesis doctorals i amb aquesta presentació és com un inici o el punt, diguéssim, de sortida per reflexionar sobre diferents qüestions. Vale? Bàsicament, ja veureu, una vegada ens hagin presentat la seva tesi de manera breu, molt breu, 4 minuts, és tan breu que ni tan sols tindreu PowerPoint, per tant, escolteu, feu listening. Vale? Listening, bueno, aquí tothom parla català, castellà, vale? I d'anglès, no sé si hi ha algú que presenti en anglès. Sergi, tu t'atreveixes o no? No. Bueno, pues mejor per als que no acabem d'entendre. Vale? Per tant, 4 minuts de presentació i després jo faré una pregunta que és molt fàcil i molt pràctica, segurament per aquesta visió infermera, i després passaré la paraula a l'Alicia Minaya, que té una de molt interessant. I em sembla que els farà treballar una miqueta més. Vale? Per tant, Anna Escrivà. Vale? Com ets la primera, presentaràs tu, donat que has de marxar una miqueta abans. Però així, jo crec que aquí tothom les coneix, o poder l'Anna, tu, Anna Bartès, no, que no? I tu, David, poder tampoc. Vale? Tenim l'Anna Escrivà, o la doctora Escrivà, vale? Que és professora del grau de fisioteràpia, perdó. Tenim la doctora Laura Rota, que és infermera i també professora del grau d'infermeria i fisio també. Laura, només fas infermeria, tu? Ah, això veus, ja sabia que fèiem un grau, nutrició. Després tenim el doctor Sergi Cazorla, també infermer i professor del grau d'infermeria només, que sí? I després a la doctora Faro, que tothom la coneix, no? La Montse, que sí? Ha sigut professora. I a la doctora Sadurní, que també, no? Ens han fet classe tots, vale? Digues. Ah, això. Vale. Llavors, en aquest taller, per triar-les, el criteri que es va utilitzar era pues, contactar amb aquells professors o infermers professionals que s'havien doctorat en aquest últim any. Vale? Ens falta algú per aquí, de fisio, però per dificultats d'agenda pues, no són aquí. No sé, l'any que ve els convidarem perquè ens ho deuen, Anna. No? Us sembla? Ens ho apuntem. Vale? Comencem, Anna. Us sembla que fem la presentació cadascú d'ells i després farem les preguntes. Vale? Quan vulguis, Anna. Gràcies. Tot per tu. Com va dir l'Emi, el meu nom és Anna Escrivà, soc fisioterapeuta i vaig acabar doncs, aquesta aventura de la vida, no? de fer una tesi doctoral el mes de novembre, és a dir, que fa molt poquet, i la meva tesi consistia en un estudi observacional en el que intentàvem detectar quin era aquelles persones amb sarcopènia, persones grans en residències geriàtriques d'aquí a Osona, fent un estudi observacional. Llavors, utilitzàvem els criteris actuals del grup europeu, que són uns criteris que sí és cert que a nivell de l'envelliment en comunitat doncs, són més habituals o són més utilitzats, però en canvi en gent institucionalitzada no eren tan, o no hi havia tanta evidència científica. Llavors ens vam aventurar una miqueta a identificar la sarcopènia en persones grans institucionalitzades. En primera instància, la tesi era aquesta. Vam començar doncs, treballant en equip, no? Aquesta tesi forma part del projecte Osona, llavors érem tot un equip, amb la gran sorpresa de que ens apareix la pandèmia del Covid, ens tanquen residències i fem una reunió i diem, bueno, i ara què fem? No? Perquè, esclar, ens hem quedat amb una mostra petita, doncs reinventem-nos una miqueta. Per aquest motiu, aquesta tesi doncs, té dos parts. Una primera part, que és un estudi transversal i observacional en el que identifiquem la sarcopènia d'unes persones amb una mostra de 104, però després fem doncs, tot aquest estudi longitudinal de 2 anys de què passa amb totes aquestes persones que havíem identificat inicialment en una època, esperem que excepcional, de Covid, i
què ha passat en aquestes persones que inicialment ja detectàvem doncs, amb sarcopènia i altres patologies o altres factors associats que repercutien a la salut. Llavors, una miqueta, doncs, els resultats ens van demostrar doncs, que a nivell d'aquestes residències d'Osona hi havia un alt percentatge de residents amb sarcopènia, amb diferents categories de sarcopènia, i també detectàvem doncs, que com que hi ha un dèficit cognitiu important en general en aquest perfil de població institucionalitzat, potser l'aplicació d'aquests criteris europeus eren una miqueta doncs, complicats, entenent que eren persones que no ens seguien gaire les instruccions dels terapeutes, no?, per poder passar aquests criteris. Llavors vam determinar aquestes persones un alt percentatge de sarcopènia, i el que havia passat doncs, amb aquests dos anys, amb aquest estudi longitudinal que vam acabar de completar amb aquesta tesi doctoral, és que, evidentment, doncs, totes aquestes persones havien estat segurament les que, ja no només per la sarcopènia, sinó perquè hi havia components de mala nutrició, hi havia components també de doncs, comportament sedentari, etcètera, etcètera, són aquelles persones en les que sí que és cert que el Covid van estar més afectats per Covid i, a més, va ser un Covid més asimptomàtic. Llavors, una miqueta hem pogut fer aquest estudi, no?, de què ha passat amb aquesta gent, i al cap de dos anys vam completar-ho com amb un estudi també de veure quins factors associats hi havien hagut i si hi havia hagut més mortalitat o no amb aquest perfil, amb aquesta mostra inicial que havíem encetat. I fins aquí una miqueta doncs, l'explicació d'aquesta tesi, vale?, que consta amb aquestes dues parts. I fins aquí. Moltes gràcies, Anna. Laura? Quedo com avall, no? Bueno, molt bé, jo sóc la Laura Rota. Vaig acabar just ara fa un any. Vaig presentar la tesi el febrer del 2022 i ara sóc professora d'aquí a la UIC. I bueno, jo que vaig fer una tesi en l'àmbit de la nefrologia, que era el meu àmbit professional, i bàsicament sobre el trasplantament renal de viu. Vaig voler explorar les experiències dels tres actors, no?, que passen per al procés de trasplantament, que seria la persona amb malaltia renal que es trasplantarà, per tant el receptor, la persona donant i els professionals de nefrologia, tant metges com infermeres. Vaig proposar un estudi qualitatiu, fenomenològic, i primer el que vaig fer és una revisió sistemàtica, no? En plan, com que era qualitatiu i no tindríem dades fins molt enllà, vam dir, home, doncs intentem a veure si és sistemàtica i la podem publicar i tenir alguna cosa. Llavors, d'aquesta revisió va ser interessant diverses coses, però el que ens va cridar més l'atenció és, primer, que no hi havia estudis nacionals que parlessin sobre l'experiència de donants i receptors passant per aquest trasplantament. No hi havia estudis publicats. I també una cosa molt interessant que ens va cridar molt l'atenció va ser que cap d'aquests estudis que s'havien incluït, abordava la variable de sexe-gènere en aquests estudis, no? I justament en el trasplantament renal de viu hi ha una feminització molt important en la donació, no? Són les dones, el 64% de les persones que donen són dones, no? Llavors, com és que no s'abordava aquesta variable, no? I vam dir, doncs, anem a fer això. Anem a fer un qualitatiu, vam seguir 10 díades, per tant, 10 parelles de donants i receptors des que els acceptaven en el procés de trasplantament o de la donació fins a 6 mesos més tard d'aquesta donació. També vam entrevistar professionals de nefrologia i bàsicament el que vam veure és amb donants hi havia moltes similituds per la qual cosa donaven les dones. Vam agafar dones, dones donants, justament vam utilitzar aquesta variable. Hi havia moltes similituds del per què donaven, però hi havia alguna diferència i tenia a veure amb la relació de parentiu que hi havia, no? Per exemple, les mares o germanes, el motiu pel qual donaven molt condicionades, molt la normalitat, no? Dins la família, el fet de donar un ronyó a algun familiar era un acte molt normalitzat, una cosa molt normal, natural, no? Dins la família. En canvi, les dones, mullers o parelles, donaven molt condicionades per als rols de gènere, no? Elles havien set cuidadores dins la família, no hi ha dels fills, dels pares,
I també elles comentaven, no?, que l'educació segregada per gèneres també els havia influït, no?, a l'hora de proposar-se com a donants. Tanmateix, també, el que tenien beneficis personals per elles, no?, el fet de donar un ronyó els hi permetia, o els evitava ser futures cuidadores dels seus marits, no?, perquè aquests marits, si no es trasplantaven, havien d'entrar en programa de diàlisi, això volia dir, doncs, un deteriorament inevitable de la seva qualitat de vida, no?, i elles haurien de ser, doncs, cuidadores d'aquests marits, no? Llavors, això d'alguna manera també els donava aquest benefici personal, i també protegien els fills. En quin sentit? Protegien els fills perquè ells no s'havien de proposar com a donants per als seus pares, no? I això era interessant, aquest punt. Sobre els receptors, van veure, doncs, moltes diferències entre el significat que donaven a les persones amb malaltia a la seva malaltia, diguéssim, molts significats diferents segons les etapes en les quals estava, no? Això també era interessant veure-ho, que no se sentien malalts, no? Des del principi ja no sentien el sentiment de malaltia perquè ho associaven a un deteriorament físic o un deteriorament emocional, i ells, com que és una malaltia molt, molt llarga, molt crònica, no havien tingut canvis molt bruscos, per tant no associaven a sentiment de malaltia, tampoc tenien necessitat de trasplantar-se, o sigui que hi havia com molts, molts significats interessants. Ells es trasplantaven, abans del trasplantament deien que era com, no?, per evitar l'entrar en diàlisi i per mantenir la seva qualitat de vida, i quan s'havien trasplantat el significat canviava, no?, i era una mica haver superat un repte, no?, també, i haver recuperat algunes activitats que havien perdut, no? Per tant, els significats de la malaltia i del tractament canvien al llarg de tot el procés, i això com a professionals ens és molt interessant de conèixer també, no?, perquè nosaltres seguim, no?, com a infermeres, seguim tot aquest procés en diverses etapes del malalt, i és interessant conèixer en quin punt estan. I finalment, la part més de professionals, vam entrevistar 13 professionals de les unitats de trasplantament renal de Catalunya, i el que vam veure aquí és que sí que és cert que el sexe no és un factor predeterminant per la donació, com si ho és, doncs, l'edat, o ho és els factors de risc, no?, o la incompatibilitat, per exemple, però veien que el gènere era molt, molt determinant. Veien que les dones eren les que es proposaven en més mesura, en les seves consultes elles eren les que es proposaven més ràpidament com a donants, no? I ells ho associaven en els rols d'aquests de gènere, sí? També a la precarietat laboral, que hi ha diferent entre homes i dones, i també utilitzaven molt els estereotips de gènere, no? Utilitzaven aquests professionals quan donaven explicacions al per què, no?, es proposen més les dones com a donants, utilitzaven aquests estereotips com que són més valentes, que són més generoses, etcètera, no? I ens vam quedar aquí en la tesi, i el que vull fer és com tibar d'aquest fil, no?, de dir, ostres, doncs anem a investigar una mica aquesta sensibilitat de gènere, aquesta perspectiva de gènere que tenim els professionals, que ens, no sé, ens pot influir a l'hora d'atendre a les persones, no? I una mica és aquí on anirem estirant el fil. Aquí. Molt bé, moltes gràcies, Laura. Va, Sergi, et toca. Bé, doncs jo sóc el Sergi Cazorla, sóc infermer, i d'aquí 2 dies farà un any que sóc doctor. El 28 d'abril de l'any passat vaig defensar la tesi. La meva tesi, igual que la de Laura, parteix de la meva àrea d'experiència, d'expertise, que jo treballo en emergències extrahospitalàries, i és un àmbit en el qual es desenvolupa recerca. Sí que fem molta recerca en fàrmacs i en experiments, a vegades una mica estranys, però el pacient mai se'l té en compte la seva opinió. Llavors jo em vaig centrar en els pacients que es traslladen des d'on sigui fins a l'hospital perquè tenen un infart, i se'ls ha de fer un cateterisme. Durant aquest procés, durant la meva experiència, vam veure que el pacient està amb por. El seu viatge, des d'on el recollim fins on va, passa molta por. Algun d'ells havia verbalitzat que tenien por a la mort, a no saber el que els hi passava. Llavors, aquesta va ser la meva inquietud. Quan vam començar a recollir amb els meus directors,
vam veure que primer que no hi havia res fet amb els pacients a l'extrahospitalet, no els hi va donar res la seva opinió, ni hi havia cap projecte que ens ha encaminat a això. I la segona és que era molt difícil investigar, perquè, per exemple, amb el comitè ètic vam tenir molts problemes per investigar en extrahospitalària. Ens vam plantejar un projecte per millorar la comunicació amb aquests pacients, perquè també havíem descobert fent una recerca que en els actes sanitaris en extrahospitalària el que percep el pacient o el que entén el pacient és molt més difícil, està molt més sesgat que el que fem en altres àmbits. I que no són capaços de verbalitzar aquests sentiments. Llavors, la idea era sotmetre'ls a una intervenció de realitat virtual perquè els volíem aïllar de l'entorn, perquè és molt estressant viatjar a una ambulància amb sorolls, amb les llums, amb els monitors, i els volíem aïllar, i aquí vam tenir el primer problema, que és que el comitè ètic ens va dir que era perillosa la realitat virtual pels pacients, i d'aquí no el vam treure, i vam haver de canviar una mica la intervenció. Llavors el que vam fer, vam dir, bueno, anem a veure quina és l'experiència del pacient i vam fer grups focals. Vam determinar tres stakeholders, els pacients per un costat, els professionals d'emergències per un altre i els professionals d'hemodinàmica, que són els que rebien els pacients. El primer grup de focal de pacients va ser molt productiu, però hi havia coses que ens mancaven. Vam fer un segon grup de focal de pacients i no vam treure res més, i llavors vam deixar aquí. I juntament amb el de hemodinàmica vam acabar de perfilar una mica què és el que volien els pacients i els especialistes saber, que casualment, si no ho heu fet mai, és molt interessant, no tenia res a veure amb el que nosaltres ens havíem plantejat com al principi, res, absolutament res. I quan vam decidir que la millor opció era crear uns vídeos perquè els pacients els veiessin durant el seu trasllat, i en base al que van dir els pacients vam determinar 5 vídeos que responen bàsicament a les preguntes què m'ha passat, què m'està passant i què em passarà, i un últim vídeo que és un vídeo de relaxació, perquè els pacients van dir, bueno, és que potser no ho volem veure, per què m'obligues a veure coses que jo no vull veure? Llavors hi havia com molts, ens van donar alguns inputs que ens van deixar amb la boca oberta, dir, ostres, tens tota la roda del món. I vam crear aquests vídeos amb un procés de co-creació. Ells es van dissenyar, es van validar per uns processos, es van fer uns storyboards, es van crear el seu format. Casualment, el que ells van demanar és que el vídeo no havia de tenir un alt impacte emocional, el van demanar que fossin dibuixos animats i que no fos personalitzat. Van determinar tot, com era la velocitat, com havia de parlar, van determinar totes aquestes funcions, i sobretot el que van determinar és que havia d'explicar una experiència d'algun pacient que ja hagués sobreviscut aquesta experiència, perquè es poguessin sentir identificats, perquè ells la principal por que tenia, bueno, la principal por era d'on està mi familiar, era aquesta la primera, i la segona por que tenien era em moriré i no sortiré d'aquest procés. Llavors el que van estipular és que havia de ser la història d'un pacient que hagués passat pel mateix procediment i hagués sobreviscut, i així el vam determinar. Però quan ens vam plantejar tot això, clar, com estem fent una tesi doctoral, vam dir, clar, fem uns dibuixos animats, molt interessant, però vam dir, però i la qualitat d'aquest contingut on està? Perquè no sabem si el missatge que estem donant té qualitat o no té qualitat. No vam trobar cap eina que validés el contingut dels vídeos amb Educació per la Salut, però sí que vam trobar una eina que havien utilitzat un grup d'infermeres investigadores brasileñes que valida aquest contingut en salut. El que vam fer és traduir-lo, adaptar-lo transculturalment i validar-lo, i a partir d'aquí, després d'aquest procés de validació, que ja podria haver sigut una tesi sencera, el que hem fet és sometre aquest material que havíem desenvolupat a veure si era correcte o no. I sortosament va ser validat i el vam crear. Va ser una tesi molt maca, ens vam quedar, la idea era executar-la amb un assaig clínic, perquè vam aconseguir una finançació de la Junta d'Andalucía per fer-ho, però la pandèmia ens agafava pel mig i les ambulàncies, que és qui havia de posar-ho en pràctica a l'assaig clínic, ens va dir que no era el moment d'introduir res, i ens vam quedar allà. Ara estem batallant a veure si podem desenvolupar-lo. I com a conclusions, la conclusió més important de la tesi és que teníem idees preconcebudes sobre el que el pacient necessita i no era res del que nosaltres teníem en ment, totalment diferent, i l'altra és que hem desenvolupat una eina que no està utilitzada perquè els professionals ens creiem que tenim el coneixement suficient com per educar els pacients i per explicar-los com els hem d'educar, però no som capaços d'avaluar si la qualitat del material que estem desenvolupant, que a vegades s'hauria de tastar. Hi ha una eina molt fàcil que hem desenvolupat amb 12 ítems, molt senzills, amb el qual et diu si té qualitat o no el contingut.
I aquesta és la meva tesi. Moltes gràcies, Sergi. Doncs va, Montse, et toca. Doncs vinga, jo soc Montse Faro, soc infermera i vaig llegir la meva tesi l'1 de juliol del 2022, vull dir que tampoc tot és molt recent, no? Des de la meva expertesa vam orientar la tesi cap a, en el context de la simulació clínica de complexitat alta, jo em vaig proposar de demostrar que la reflexió guiada sobre la pràctica era el que realment on l'alumne aprenia, no fent la simulació, sinó reflexionant sobre allò que havia fet, com ho havia fet, què ha fet, com ho ha fet i si ho podria haver fet d'una altra manera. No? La idea era demostrar que quan més estructurada és aquesta pràctica reflexiva, més ajudem a l'estudiant a adquirir coneixements i a que tingui un millor rendiment. Es va plantejar la recerca, el treball de recerca en dues fases. Una primera fase, on es va fer un estudi quasi experimental, pretest, protest, post-test, per poder realment analitzar l'adquisició de coneixements a partir d'aquesta reflexió guiada. No? Els resultats obtinguts van mostrar que hi havia diferències significatives entre els tres qüestionaris que s'havien administrat i, sent l'últim qüestionari, el que havia obtingut una millor puntuació. No? El fet que el tercer qüestionari obtingués millor puntuació va ser el que reforçava una mica aquesta hipòtesi, no?, de la importància que té el debriefing, que és aquesta reflexió guiada, la importància que té el debriefing a l'hora d'adquirir coneixements i d'aprenentatge en aquest context de la simulació clínica. No? I això em va portar a fer la segona fase del treball de recerca, que aquí es va plantejar ja un estudi experimental tipus assaig clínic que pretenia avaluar la millora del rendiment dels estudiants i de la qualitat del debriefing quan s'utilitza una guia. És a dir, que en aquesta pràctica reflexiva ho fem a través d'una guia, no? Molt ben estructurat. Els resultats que es van obtenir van mostrar diferències significatives entre el grup control i el grup intervenció, sent el grup intervenció el que va obtenir millors resultats, demostrant que el comportament del facilitador, el debriefer, realment el que, utilitzant una guia per a la reflexió sobre la pràctica, millorava el rendiment de l'estudiant i, evidentment, la qualitat del debriefing. La principal conclusió, que n'hi havia bastantes, però la principal és que amb el debriefing no ensenyes el contingut específic, sinó que el que ensenyes a l'estudiant és a raonar, a pensar i a raonar en aquest context d'un entorn clínic, i que això és el que realment influeix positivament en el seu rendiment. És ell el que treu les seves conclusions de què ha fet, com ho ha fet i si ho podria haver fet d'una altra manera. I això és un aprenentatge que, si és capaç de transmetre-ho llavors quan estigui en la seva pràctica clínic, doncs per nosaltres és el que esperàvem. Molt bé, Montse. Bueno, els temps els portem bé, Cinta, ara la Cinta acaba de tancar les presentacions. Bueno. Jo em dic Cinta Sadurní. En aquest cas, també la tesis la vaig llegir a l'octubre del 22, per tant, fa 4 dies, en realitat. I en el meu cas, la tesis va tenir un caràcter històric. I com que té un caràcter històric, solament situo breument on està situada. Concretament, Guerra Civil, per tant, entre el 36 i el 39 a l'estat espanyol, en el territori republicà es van crear unes unitats internacionals, les brigades internacionals, per tant, amb múltiples soldats de múltiples nacionalitats, i aquestes unitats es van veure obligades a crear, a disposar d'un servei sanitari. Dintre d'aquest servei sanitari van venir professionals de diferents característiques i entre aquests professionals, evidentment, hi havia infermeres. A l'abril del 38, per tant, a les acaballes de la guerra, i per tant, seguint l'evolució de la guerra, aquí a Vic es va crear un hospital internacional, en concret a l'Escorial, i
i en principi la tesi la vaig centrar en, comprendre les activitats professionals, però també polítiques, d'aquestes infermeres que en algun moment o altre van treballar en aquest hospital, que el van crear, torno a dir, a mitjans d'abril del 38 i que va deixar de funcionar el gener del 39. Per tant, històricament és un temps molt curt. Això ho dic perquè quan vaig plantejar el treball m'han dit on vas amb aquesta durada tan curta i bueno, farem el que, es farà el que es podrà. No? Bé, en aquest sentit, els resultats es van centrar en els dos subjectes d'estudi, que era un, les infermeres, en concret ho vaig trobar 95, ho vaig centrar en 95 infermeres i llavors en el propi hospital. En el cas de les infermeres, el que volia, el voldria compartir com a resultats és que sota el nom d'infermeres s'incluïa diferents professionals de la salut. Un 50% sí que eren infermeres titulades, però també hi havia ajudants d'infermeria, també hi havia una fisioterapeuta, també hi havia tècnics de laboratori i de radiologia, hi havia estudiants de, medicina, inclús hi havia un anestesista. Vull dir que la paraula, el concepte, la funció infermera engloba múltiples professionals. Provenien aquestes dones de 17, de 17 països. Espanya també hi estava comptada, per tant, tot i que eren brigades internacionals, també hi havia infermeres o auxiliars espanyoles, i algunes d'elles, una proporció important, un 25%, eren jueves. Aquestes dones, el grup més significatiu dels que vaig trobar a l'edat, se situava entre els 23 i 32 anys, per tant, eren gent, era gent molt jove, i majoritàriament el grup que també vaig poder identificar van arribar al setembre del 37, per tant, molt abans de que s'obrís l'hospital aquí a Vic. La forma en què van arribar, sí que és veritat que majoritàriament no es va poder identificar, però les que es va poder identificar eren a través d'organitzacions mèdiques, concretament una organització americana i una organització anglesa. La resta no s'ha pogut determinar. També una altra cosa interessant és que el 50% d'aquestes dones formaven part del Partit Comunista, per tant estaven molt polititzades, vull dir que la creença política hi era molt present. A trets generals, aquestes eren... Una altra cosa potser que també va ser interessant és que entre les infermeres sí que se'n localitzaven al front i se'n localitzaven a hospitals de rereguarda, però és veritat que les que es localitzaven al front eren bàsicament infermeres titulades. Per quin motiu? Perquè anaven a treballar o bé en trens hospital o bé amb hospitals mòbils, i l'objectiu era col·laborar amb la cirurgia per poder salvar vides. Vull dir que s'entén perfectament el motiu d'aquí. Com he dit, a l'abril del, 38, arran de l'evolució de la guerra, les brigades internacionals i també tot el seu servei sanitari internacional es veu obligat a situar-se a Catalunya i, per tant, un dels hospitals que van crear, entre d'altres, va ser el de Vic. Per tant, les infermeres comencen a arribar. Evidentment, aquestes 95 infermeres, totes juntes aquí, jo dubto que les hi poguéssim identificar. És pràcticament, estem a finals de la guerra, molts documents estan perduts i d'altres els van cremar, i per tant, només tenim referències de que algunes van ser aquí i algunes també s'ha vist que formaven part de llistes, però que possiblement aquí no hi van ser-hi. Per tant, això, aquestes són les 95, però segurament es precisaria un estudi biogràfic de cadascuna d'elles per poder determinar si realment totes hi van arribar sent. No? Per tant, van arribar aquí, torno a dir, a l'abril del, van començar a arribar aquí a l'abril del 38, es va crear l'hospital. L'hospital va passar per, tres etapes vinculades amb el seu director, mèdic, i potser la cosa més significativa en relació als resultats és que quan jo vaig començar la tesi, el meu objectiu era conèixer com havien desenvolupat la seva activitat professional les infermeres, però en cap moment havia plantejat identificar la seva activitat política. Bé, doncs, com moltes vegades passa a la recerca, concretament a l'etapa més llarga,
que va des del maig fins a l'octubre del 38, el que vaig trobar és l'activitat política de les infermeres, perquè no s'entén un hospital de la guerra sense l'element polític. Què vol dir polític? Doncs la presència d'activitats politico-culturals o pròpiament polítiques. Què vol dir? Que l'hospital s'organitzaven pel comissari polític, doncs teatre, o es podia organitzar cursos, es podia organitzar cinema, es podia organitzar diaris murals, i l'element polític sempre hi era present, tant per part dels professionals com per part dels ferits o dels malalts. En relació a les conclusions, el que m'agradaria destacar és que l'Hospital de Vic és un cas paradigmàtic dels hospitals de les brigades internacionals. Per tant, si jo mirés a Mataró o si jo mirés el Hospital del Segaró, pràcticament les característiques són comunes. Una altra cosa interessant és que tots i els beneficis de l'activitat professional d'aquestes dones es veu les limitacions de poder que tenen aquestes dones. És a dir, sí que veus els beneficis, però el poder que tenen dintre dels hospitals realment és escàs. Una altra cosa també significativa és que quan tu llegeixes les narracions d'algunes d'aquestes infermeres, t'interpel·len sobre l'impacte emocional que la guerra va crear en elles. Dic interpel·len perquè és molt difícil que exposin quins són els seus sentiments i quines són les seves emocions en relació a allò que estan visquent. I una altra cosa que també s'intueix és que hi ha espais dintre de l'hospital o bé en el front que serveixen d'espais per establir contacte, sosteniment, complicitat entre aquestes dones, tot i que són escassos, però moments d'esbarjo, moments de confidencialitat sí que s'intueixen. I l'última cosa que també m'agradaria comentar amb les conclusions és que les infermeres van ser membres actius en la lluita antifeixista, però des de la mateixa infermeria. És a dir, la professió és el que els va ajudar a poder desenvolupar la seva ideologia antifeixista. I és cert que la gran majoria, una vegada van marxar de Catalunya i també d'Espanya, van continuar aquesta lluita antifeixista i el seu activisme social i polític. Bueno, passem a les preguntes. Alicia? Aviam, jo, és molt simple, tots ja la teniu, és un tema d'aplicabilitat. Realment, aquestes recerques, aquestes tesis que heu desenvolupat, aquests resultats que heu obtingut, m'agradaria saber si han estat possible, bueno, si els heu pogut aplicar o utilitzar en algun lloc o d'alguna manera, si els heu pogut o no, i si és que sí, de quina manera i on, i en el supòsit que sí que no, doncs què proposaríeu o com ho faríeu perquè realment aquesta recerca i aquesta feina, no?, que tots heu fet, doncs pogués ser útil per tots, per la societat. Anna, comences tu? Sí? Bueno, jo, tal com he plantejat, el que nosaltres vam fer és un estudi observacional, per tant, no hem aplicat una intervenció, però sí que és veritat que tenim un retrat de la realitat, no? Una realitat de que hi ha un alt percentatge en sarcopènia, que a les residències geriàtriques doncs, no només hi ha sarcopènia, sinó que hi ha deteriorament cognitiu i que, a més, doncs, ens trobem amb problemes amb incontinència urinària, malnutrició, sedentarisme... Per tant, de moment tenim una miqueta com el quadro, no? I a partir d'aquí no hi ha intervenció, però sí que crec que el pas següent o el deure que tindríem és fer el sarcopènia 2.0, no?, d'aplicar. És a dir, si nosaltres tenim això i tenim aquest retrat, anem-ho a prevenir. Però no pot ser les residències. Anem a picar una miqueta abans. És a dir, detectem què passa amb la gent que viuen en comunitat
i potser els hi ensenyem la importància de l'exercici físic, la importància de combatre el sedentarisme, un estil de vida saludable i una bona alimentació. I cap aquí anem buscant doncs, aquests hàbits per acompanyar-los en aquest procés d'envelliment que portarà on sigui, però si podem fer-ho doncs, d'una miqueta més lleuger o que, doncs, en aquest cas, no, la pèrdua de la massa muscular i de la força no sigui tan precoç, doncs millor. No? I que potser, doncs, si mai arriba aquest pas de la institucionalització de la gent gran, perquè al final, doncs, pel propi procés d'envelliment necessitem una ajuda externa que sigui sempre amb una mica més de qualitat. Per tant, hem fet un retrat, però crec que hi ha d'haver-hi aquest compromís a darrere del 2.0. Molt bé, Anna. Tenim feina. I amb Laura? Vale. Nosaltres a la tesi, clar, no hem creat res, diguéssim, ni cap app, ni cap programa educatiu, ni cap guia, no? Però que puguem dir, doncs, ho apliquem aquests... El que passa que ens sembla doncs, que el que hem com descobert, no? és interessant en el sentit que hem anat com a aprofundir ben bé en les experiències del procés de trasplantament renal des dels actors, no? Des dels donants, des dels receptors, des d'una manera força profunda i durant tot el procés, perquè hi ha estudis que se centren molt en el post-trasplantament, etc. No? Nosaltres, al seguir les parelles durant tot el procés, doncs hem pogut com donar resultats molt concrets de vivències i coneixement més profund que crec que ens ajudarà com a professionals, no? A l'hora d'atendre. És que bàsicament l'objectiu és com nosaltres podem atendre millor, no? Si coneixent la realitat. I... Bueno, el món de la nefrologia és molt petit i sabem que ha tingut un molt bon reconeixement, no? Som petits, per tant, sabem una mica per on passen les coses. I hem posat el petit granet de sorra, no? De posar sobre la taula el tema del gènere perquè no s'havia encara investigat molt en nefrologia en aquest món tan petit. I també una de les coses que donem... en positiu és que hem pogut publicar el tercer article en una revista que científicament té poc impacte perquè és nacional, però és la Infermeria Nefrològica, que en realitat és la revista de capçalera, no?, que tenim en aquest mundillo de la nefrologia. També vull posar com en valor de dir quan publiquem a nivell també nacional, no?, també estem... Entenc jo que estem com divulgant realment la recerca on volem que tingui impacte, que és a nivell nacional. No? I l'altre potser per impacte més científic s'intenta anar més amunt, però jo dels tres que hem publicat, el que té menys impacte a mi em sembla que és el que tindrà més aplicabilitat perquè ha estat divulgat i és la revista que en nefrologia doncs tots el tenim com a referent. No? Llavors... Bueno, ja es veurà. I també és això, com ha dit l'Anna, no? Ha estat com tenir una visió i a partir d'aquí amb moltes ganes de continuar investigant sobre... estirant el fil, no? Gràcies. Bé, jo... El meu plantejament original ja era fer un assaig clínic i, per tant, vam desenvolupar... Jo crec que he fet com dos tesis paral·leles, perquè com teníem l'ajuda que havíem de fer, vam fer l'assaig clínic per un costat i la tesis per l'altre, llavors la tesis es va quedar en les parts inicials de tot el que era el projecte. Tenim el material, tenim les tablets, tenim els vídeos creats, tenim el material per fer l'avaluació. El problema és que tenim un problema amb el nostre partner, que és el 061 d'Andalusia, que tenia molt bona voluntat i a l'hora d'executar-lo té el material i des del novembre no ha reclutat ni un cas. Llavors, des de novembre fins ara no s'ha infartat ningú tota la província de Cádiz. És cuanto menos extraño, eh? No són tan sanos. Llavors, el que ens hem plantejat ara és canviar de partner i venir cap aquí, estem negociant amb els 81 de Catalunya, si el podem fer aquí. Té aplicabilitat? Sí, volem saber els resultats, perquè potser nosaltres tenim la idea que sí, que millorarà. El fet és que nosaltres perseguíem millorar l'estrès, l'ansietat, reduir l'ús de fàrmacs... d'alguns determinats fàrmacs i també treure aquesta sensació, millorar la comunicació i treure la sensació i la por a la mort. Veurem a veure amb l'assaig clínic quins són els resultats. Continuem. Sí, continuem.
Els resultats que s'han obtingut en la nostra tesi, una part s'està aplicant. Actualment som 6 professors que participem de la simulació clínica de complexitat alta en el grau en infermeria i tots els 6 professors utilitzem una estructura concreta amb el debriefing. No? Aquesta estructura està basada en l'estil del bon judici, que aquest estil el que fa és procura descobrir quin és el model mental que ha portat en aquell alumne a actuar d'una manera i no d'una altra. Per explorar aquest marc mental, el que utilitzem és el que en diem la tècnica de facilitació centrada en la indagació-persuasió. O sigui, nosaltres indaguem, o persuadim, no? Perquè l'alumne ens digui què és el que l'ha portat a fer-ho d'aquella manera i no d'una altra, perquè sempre hi ha altres maneres de fer-ho i intentem això, no? Aquesta, es diu així la tècnica, facilitació centrada en la indagació persuasió. Què ens permet, no, aquesta tècnica? Identificar quins són els buits de coneixement que estan relacionats amb aspectes cognitius i de comportament, no només de coneixement, sinó també de comportament. No? Llavors, el que fa el facilitador és combinar el que ha observat amb la seva opinió, sobretot per no generar confrontació amb l'alumne. No? Tu li dius a l'alumne, he observat que quan s'anava a fer això heu decidit, no? Però he observat, potser estic equivocant. És una mica aquesta tècnica, no? Per no generar rebuig en l'estudiant. Això és molt important quan fem els debriefings. I realment d'aquesta manera l'estudiant reflexiona i el porta a compartir quin és el model mental que l'ha fet actuar d'aquella manera i no d'una altra. L'estructura que seguim sempre és la mateixa. Just acabada la simulació, quan ens assentem per fer el debriefing, el que fem és fer com una contenció d'emocions, no? La simulació clínica genera estrès, això està comprovat, i llavors el que fem és intentar això, gestionar una mica aquestes reaccions dels estudiants. Fem un defusing, com se senten ells després d'haver fet aquella activitat. Tot seguit, un cop hem contingut emocions, es passa a discutir els components clínics que s'han donat lloc durant aquell escenari. No? Un cop s'han discutit els diferents components clínics que han sortit durant que s'han observat durant la simulació, ja intentem fer una transferència d'aquesta simulació a la realitat, realment connectar l'estudiant amb la realitat. Si havien viscut mai aquesta situació en les seves pràctiques clíniques o en la seva pràctica laboral. Si és que sí, doncs què trobaven de similitud o de diferència amb el que allà havia passat, no? Una mica què s'havia fet, com s'havia fet. Un cop feta aquesta transferència a la realitat, el que intentem també és discutir aquelles habilitats de comportament. No, no només es treballen habilitats tècniques, sinó que treballem habilitats no tècniques en el debriefing, com és el treball en equip, la presa de decisions, no? Per què heu decidit això? És que també podríem haver fet allò, i què us ha portat a fer-ho així, a decidir-ho així? Jo ja ho he vist, però no he gosat a dir. Com és? Per què no has gosat a dir-ho? O és que el veia tan segur l'altre que pensava que he dubtat. Què t'ha fet que no ho hagis compartit? No? Clar, això és important quan estem... És important per la seguretat del malalt. O sigui, perquè l'objectiu d'aquesta simulació no és només que ells aprenguin a raonar clínicament, sinó que amb un judici clínic, sinó la seguretat del malalt és l'objectiu últim. No? I un cop treballat tots aquests diferents aspectes, el que fem és un resum de tota aquesta activitat d'aprenentatge i els hi preguntem d'aquella intervenció que cadascun d'ells ens diguin què s'emporten, què serà el que ells, en una situació semblant, en un futur, faran sí o sí. I llavors cadascú, a vegades un et diu, jo el que ha dit el Sergi. No s'hi val, tu has de dir una cosa diferent de la que ha dit el Sergi. I així, si són 9 estudiants, són 9 coses que s'emporten, que els altres, tu dius la teva, però t'emportes la dels altres companys i segurament reforça el que faries en situacions futures.
Per tant, què és el que d'aquesta tesi fem? És aplicar una estructura amb aquest estil i amb aquesta tècnica en els debriefings que portem, que hem fet aquest any. Aviam, Cinta, l'aplicabilitat de la història, aviam com es argumentes, clar, jo, com apliquem la història. Com vaig veure aplicabilitat, vaig buscar el diccionari, vaig veure aquesta paraula, deu tenir alguna excepció que tu no has identificat. Aviam la història. I per tant hi vaig donar-hi unes quantes voltes i en realitat... Bé, evidentment d'aplicabilitat en aquest sentit, com en Sergi o com la Montse no hi és, però en tot cas una de les coses que sí penso, bueno, el que em va fer pensar és que des del passat el que permet la tesis és reflexionar sobre quines accions portem a terme les infermeres en relació a la responsabilitat que tenim envers la societat i envers les persones que cuidem, no? Perquè en realitat era la Guerra Civil, sí, un moment històric determinat, una situació determinada, sí, però al cap i a la fi el que van fer elles és portar a terme accions per contribuir a la millora de la situació d'elles mateixes, però també de les persones que cuidaven. Per tant, bueno, ho dic en el sentit de que era una de les responsabilitats, és una de les bases de la investigació, per tant, permet reflexionar sobre què fan les infermeres per assumir la responsabilitat que tenim en relació a la societat. I això em va portar a pensar una altra cosa que també volia compartir, que és, tenint en compte que en aquest cas jo estic aquí a la universitat, és plantejar en el nostre pla d'estudis, en aquest cas el d'infermeria, si realment en els estudiants se'ls hi dona coneixements i se'ls hi dona estratègies perquè en un moment determinat puguin esdevenir persones actives a nivell social i polític per treballar per les desigualtats davant la salut, perquè en realitat és el que van fer aquestes infermeres. Per tant, la idea de l'activisme i per tant l'acció em sembla que seria interessant que formés part, que s'incorporés en algun lloc del nostre currículum. Una altra cosa que també volia compartir i tindria a veure amb el que ha dit la Laura en relació amb el tema de gènere és que com que l'objectiu o l'interès el vaig posar molt en recuperar relats d'infermeres, em sembla que això el que permet és legitimar el discurs de les dones a les guerres. O sigui, la guerra és un espai d'homes. I els hospitals de guerra també eren espais d'homes. Per tant, durant molts anys, aquestes dones pràcticament no se'ls va fer cap tipus d'entrevista ni se'ls va demanar el pre en relació a la guerra. I, a més, hi ha alguns estudis que parlen de que quan se'ls demanava, deien que no tenien res a dir, que en tot cas era el seu marit, el seu company o un altre home el qui ho havia de dir, per tant, costa molt. Llavors, del que parlen les dones a les guerres és diferent del que parlen els homes. I per tant sembla que si parlen de que s'han enamorat, de que s'han casat, de que han quedat embarassades, de que han perdut un fill, de que van menjar els aliments que els hi van enviar perquè passaven molta misèria, sembla que això no forma part del que vol dir la guerra. Però sí, aquest també és un llenguatge de les dones i això també forma part de les dones, no? Llavors, poder introduir aquests llenguatges amb tot el que és la història i la història de les guerres, em sembla que és posar en primer pla també que les dones també formen part d'aquesta realitat que són les guerres i que continuen sent les guerres, no? Per tant, en tot cas, no sé si és l'aplicabilitat, però vull dir, és la reflexió que volia compartir. Molt bé, Cinta, t'has sortit prou bé. Perquè quan m'han fet la pregunta aquesta tan tècnica i els resultats, jo vaig pensar, mare meva, els historiadors com se'n sortiran, però no, m'ha fet molt bé. Bueno. Bueno, Alicia, ara toca. Però bueno, de fet, alguns ja ho heu apuntat una mica. Pensant en el futur, no?, de la tesi, en el marc de projectes o altres aplicacions, bueno, us volíem demanar això, com li donaríeu, no?, aquesta continuïtat a la vostra tesi i sobretot quines dificultats hi veieu, sobretot tenint en compte les sis dimensions
que hem abordat aquest matí de la RRI, l'ètica, la governança, el gènere, l'accés obert, la participació i la educació científica. Quines dificultats hi veieu per portar a terme la continuïtat d'aquesta recerca i de pas, si teniu idees per abordar-les, doncs ja, genial. Val. Jo de la conferència d'avui al matí m'he anat com anotant coses que m'anaven com ressonant. No sé si respondré ben bé el que em demanes, Alicia, però jo m'he anat com apuntant coses que veia que podia tenir a veure amb la meva recerca. No? I una d'elles, quan es parla que la recerca ha de ser fruit de les preocupacions socials, no? O així, és com m'ha vingut al cap la preocupació, no? Que hi ha també a nivell d'organització, per exemple, l'OCAT, no? L'Organització Catalana de Transplantaments, en el cas de la meva tesi, per exemple, en el Marc, hi ha una preocupació important o una promoció important cap al trasplantament renal de viu, perquè Espanya i sobretot Catalunya és líder de trasplantaments, però trasplantaments de cadàver, no de viu. I estem en un 18-19% de trasplantaments a Catalunya que són de donant viu, i quan a Europa o a nivell mundial s'està com un 37, etcètera, no? Llavors hi ha una línia molt clara d'anar en la promoció d'aquest tipus de tractament per als malalts renals. Llavors jo penso que anant en la futura recerca, que sí que he dit que aniria cap a la perspectiva de gènere, però també una de les dels factors importants i una de les hipòtesis que ens plantegem cap al futur és detectar aquests factors que dificulten que nosaltres puguem trasplantar més de viu a Catalunya, no? Doncs, si nosaltres amb la recerca futura podem detectar aquests factors, que un d'ells que ens sembla que va per al tema de com es fa la comunicació, com es fa la promoció d'aquest tipus de trasplantament des de cadascuna de les unitats de nefrologia de Catalunya, com és, quins coneixements tenen els professionals, en quin moment se'ls planteja aquest tractament, no? en quin filtre glomerular, o sigui, en quin punt i amb quina intensitat es planteja aquest trasplantament com a primera opció, perquè és clar que el trasplantament renal de viu és l'opció més viable, més òptima per la persona amb malaltia renal. Doncs si anem a detectar aquests factors, doncs sembla que estem en la línia, no? de poder, que és una preocupació social, no? També parlava de la igualtat de gènere, bueno, estem intentant anar també per aquí amb aquesta dimensió de gènere. Lo de l'accés obert, doncs completament d'acord, no? Que sigui tot transparent i accessible, per això us deia la revista, no? Nacional, doncs em sembla que va per aquí també. Això, no? que la recerca impacti en el conjunt del sistema, doncs si anem a detectar els factors que ho dificulten, intentem doncs promocionar i crear accions per superar aquests factors, doncs també en el final doncs també disminuirem el cost sanitari, no? Perquè que les persones amb malaltia renal optin per un trasplantament renal o no, té uns costos molt importants a nivell econòmic i sobrecàrrega cap al sistema. Vull dir que també aniríem alineats en aquesta acció. M'agrada això, no? Tenir en compte aquests actors que queden sempre fora, no? Que són potser els familiars, que són potser les associacions de professionals, no? o el personal docent, doncs aquí també hi ha molt a fer. I bueno, que sí que la metodologia qualitativa sí que ja és sortir una mica, no? d'aquesta habitació, però bueno, que ja m'han quedat com moltes coses per reflexionar del que ha dit la Rosina i que bueno, ara mateix no em surten, però que me les emporto per reflexionar sobre la meva recerca.
Bueno, jo després d'haver escoltat tot el que matí, els dies aquests que portem pensant amb les preguntes de com dono resposta jo a això, que moltes coses després resulta que les hem fet, però no ho sabíem que les estàvem fent. Crec que el finançament és una cosa molt important. Moltes dels indicadors de l'RRI, si no tens diners darrere, és impossible fer-los. Nosaltres, per sort, vam tenir diners, vam poder fer que fos tot accessible, hem publicat en Open Access. De fet, el material el vam crear amb llicència Creative Commons i està disponible per tothom que el vulgui reproduir, però això sense un finançament darrere seria bastant difícil. Aquesta és la primera. D'aspecte a l'ètica, jo tinc alguns conflictes ètics importantíssims amb el meu comitè d'ètica perquè, com em va tombar la tesi, encara considero que hi ha un viatge amb els comitès d'ètica en l'àmbit de les emergències perquè no coneixen l'àmbit i els hi feia molta por. Llavors, ells, la resposta va ser aquest projecte el fa dintre d'un hospital i l'accepto, o en una ambulància no l'accepto. Bueno, com van entendre la dicotomia, però bueno. I respecte a la participació, jo creia, venia molt content de dir he fet una tesi amb cocreació, després d'escoltar el que va dir, crec que he fet un empowerment de patients, perquè no tinc exactament clar què és el que he fet amb els meus participants, però bueno, hem escoltat els stakeholders i els vam demanar l'opinió i l'hem tingut super en compte. O sigui, tot el que van dir s'ha respectat, no hi ha res. De fet, l'hem canviat, tot el plantejament inicial, com us havia dit, el vam canviar. Respecte al gènere, sí que us he de dir que no el vam tenir en compte, ni ens ho vam plantejar, però jo crec que tenim un viatge amb infermeria, ho dic jo, jo que soc infermera, i és que el meu món està envoltant de dones i tot és un món en femení, i llavors és que no m'ho plantejo el viatge de gènere perquè és que tots són dones i sí que és veritat que els participants dels meus grups eren majoritàriament homes, i això es pot explicar perquè la patologia és predominantment masculina, perquè venien d'una associació de malalts en el qual la majoria de participants eren homes, i llavors, però sí que és veritat que com el grup d'investigador eren moltes dones, no vam tenir com un viatge així, no l'hem considerat, la veritat és que no vam tenir en compte. I també és veritat que actuem en un moment molt important en el qual no hi ha discriminació ni per gènere, ni hi ha diferències entre un i l'altre. No és la identificació de l'infart, per exemple, que sí que hi hauria un viatge important, nosaltres ja el tenim identificat i només l'estem tractant, i el tractament és el mateix per tothom, i la activitat serà la mateixa, llavors sincerament no el vam tenir. Respecte a la governança, és molt difícil al nivell que nosaltres treballem, és molt difícil impactar, sí que pots impactar amb alguna normativa. I sobre la ciència, doncs no crec que... Sí que es pot, crec que amb la nostra tesi podem fer que es comenci a parlar dels assaigs clínics en pacients dintre d'emergències, que no s'estan fent només de fàrmacs, i que participi, no? Perquè als països anglosaxons sí que hi ha molts formularis i hi ha moltes formes, hi ha els PROMs, els PREMs, per saber l'opinió dels pacients, sobretot, i hi ha específics per a aquest hospital, i el nostre món no es té en compte la seva participació. Potser això pot ser una escletxa perquè es comenci a fer. Aviam, des de la meva tesi, el tema de participació, jo penso que la primera espurna que va encendre aquest projecte va ser precisament l'àmplia satisfacció, un estudi que havíem fet de satisfacció amb aquesta metodologia d'ensenyament aprenentatge amb els alumnes. Ells en demanen més perquè realment, tot i que s'ho passen molt malament mentre fan la simulació, ells veuen que realment els poses en situació i que els poses en situació de prendre decisions, de treballar en equip, de habilitats de comunicació i que és el que se senten més insegurs. No? Llavors ells, a partir d'un qüestionari que els hi van fer, una enquesta de satisfacció, van poder veure que realment era algo que demanaven més. No? I a partir d'aquí vam dir, doncs va, com ho podem fer millor per encara arribar amb més qualitat. No? Tema de gènere, pues, és el que hi ha, la mostra que tenim, és majoritàriament femenina. Quan vols comparar, no, si els homes tenen millors resultats que les dones, doncs et trobes que la mostra d'homes és petitona, que llavors no et dona dades significatives. No? Se'ns fa difícil controlar el gènere en l'entorn en què ens movem. Pel tema d'educació científica, evidentment, que tot el que li hem de donar aquest cos científic en tot el que fem i que els alumnes realment vegin la importància que té, que no és fàcil, que ho vegin, vull dir,
realment dotar d'aquesta base científica qualsevol cosa que puguem, no? Les evidències, realment qualsevol cosa que ells portin a terme. L'open access, les publicacions, comparteixo plenament el que diu la Laura, no? Jo aquesta pressió tan bèstia de publicar i high level, perdoneu, arribem on hem d'arribar, no? I llavors jo ho comparteixo plenament, no? Hi ha una competitivitat en aquest món de la recerca que jo segurament és una qüestió d'edat que em costa encara d'entrar, no? En això, no sé, ja passo una altra pàgina, que està molt bé, eh? Que està molt bé, però a vegades no cal anar tan lluny, arribem on hem d'arribar. El tema de la governança, què us diré? Bueno, sí. Sí, poder anar demostrant que, per exemple, la simulació clínica és una metodologia d'ensenyament-aprenentatge que permet desenvolupar molt aquest pensament crític i aquesta anàlisi, no? que aquest raonament, aquesta reflexió sobre la pràctica, és una cosa que ojalà ho aconseguíssim, que qualsevol professional, no de la salut, sinó de qualsevol àmbit, arribés a tenir aquesta capacitat, no? De reflexionar sobre allò que he fet, com ho he fet i si ho puc fer d'una altra manera per millorar, evidentment, i en benefici no d'un, sinó de retorn a la societat allò que m'hagi pogut donar a ella, no? Dificultats, doncs, també n'hi ha, no? Ja ho intentes, no? Dir, vale, això, la simulació clínica és una bona metodologia, com doneu-nos recursos, intentem demostrar que és una metodologia que serveix, que és útil, que té la seva aplicabilitat a nivell quan tu t'incorpores en el món laboral, però és clar, sempre topes amb la mateixa barrera, no hi ha diners, necessites formar-te, necessites moure't per anar a veure altres experiències, no sé. Ja intentem demostrar que és bo en els que manen, però a vegades ens costa. I els aspectes ètics, doncs, evidentment que els hem de seguir tots i precisament com donarem continuïtat a aquesta recerca de la meva tesi? Doncs mira, de cara al curs que ve el que volem fer és retornar allò que deien el dematí, ens deia l'Ester, no? A vegades utilitzem col·lectius vulnerables, bueno, doncs els estudiants els utilitzem, doncs sí, no? Llavors com jo li puc retornar a aquest estudiant tot això que ell m'ha donat? Doncs de cara a l'any que ve, doncs, l'incorporarem, que sigui ell que ens avaluï a nosaltres com a facilitadors a través d'un instrument que jo he utilitzat en la meva tesi que està validat, a través del DASH, doncs que donar-los aquest instrument i que avaluï el facilitador per realment dir, ei, que tu hauries de millorar en aquest aspecte per donar més qualitat en aquest debriefing, això per una banda, i l'altra també incorporar-lo de manera que ell s'autoavaluï el seu propi rendiment amb un altre instrument que també està validat, que s'ha mostrat útil, que és la rúbrica de judici clínic de l'ACTER, que ell s'autoavaluï. Llavors l'any que ve incorporarem un cop acabat el debriefing, això, que ens avaluï en el facilitador i que s'autoavaluï ell per d'alguna manera incorporar-lo a aquesta coparticipació. Sí, sí que a mi m'ha agradat el del dematí perquè t'ajuda a endreçar coses que a vegades les fas o les intueixes i quan veus que realment està tot inventat i molt ben estudiat, doncs també s'agraeix. Bé, en el meu cas, en relació a la continuïtat de la tesi, em sembla que amb el que em sento més còmode i diguéssim, em veig amb corda en principi de continuar fent, és partir de narratives biogràfiques, és a dir, centrar-me en una, dues, bueno, les que pugui, que la vida em doni, les meves capacitats em permetin, o sigui, estudiar a la persona. I això permet un element important, que és, en el moment que tu et situes en una persona, no és solament la persona, sinó que és la societat, l'entorn, la cultura en la qual està ubicada. Per tant, la situa en la seva complexitat. I un altre element significatiu és que buscar els espais on ell ha treballat o els espais domèstics on ell ha exercit, també veus quina autoritat i quina influència ha tingut aquesta persona en la seva realitat. Llavors, això ho trobo apassionant. A part de que quan aterrisses en el món individual,
és quan pots connectar amb realitats de present. Poso un exemple, no? Jo mai hagués imaginat que trobaria escrits d'alguna infermera que parlés del maltractament en els soldats. Perquè, bueno, si es donaven, que segur que es donaven, tant per metges com per infermeres, això no s'escriu. Bé, doncs això hi era. Per tant, en un moment on a vegades s'està parlant del maltractament a les persones grans, als infants o qui sigui, està bé que des del passat et permeti reflexionar sobre aquesta situació. O, per exemple, el tema de la violència de gènere, vinculat amb la violència contra les infermeres, que també elles mateixes ho expliquen, algunes actuen i ho denuncien, però la denúncia mai es visibilitza quin és el resultat, com moltes vegades passa, com moltes vegades passa ara, no? Per tant, aquest abordar la persona des de la seva complexitat em sembla que permet abordar molts aspectes ètics, etc. Dificultats? Home, sí. Sí. Jo crec que el gran repte que se'm planteja i se'ns planteja amb la gent que treballem aquest tema, que bueno, sort n'hi ha que som uns quants, és la difusió. La difusió a les escoles, la difusió a nivell social, és a dir, tornar aquestes dones d'allò on va venir, que és la societat. I, o sigui, l'oportunitat d'haver-ne pogut parlar aquí, per mi és un regal, però és un regal per elles, no? Perquè tanta gent que va venir, tanta gent que va dedicar la seva vida i la seva història per als seus ideals, hosti, doncs és meravellós. Vull dir que ja trobarem la forma. De fet, hi ha associacions que vetllen per això, el memorial, però també associacions d'exbrigadistes, d'expresos, etc., tant aquí com a la resta del món, i per tant, el que sí considero que és bàsic és crear xarxa i connectar aquestes xarxes. Això sí que penso que és fonamental, i que a vegades penses que ets sol i no. Estàs molt ben acompanyat. Em volia compartir això. Bé, moltes gràcies a tots. Jo, com deia la Montse, ara, com a grup, crec que ens toca fer una reflexió per millorar, no? Pel que fa a la transferència, i que parlem moltes vegades amb en Javier, a vegades ens fixem molt en els articles i tal, però ens oblidem, com deies, no? de transferir-ho a la societat, a les escoles, als participants, a la gent implicada, als col·lectius. Per altra banda, crec que també això de la governança sempre ens fa por. Les infermeres, no sé per què, sempre és que no ens ho compraran, és que no sé què, és que no han diners, però a vegades és que no ens atrevim ni a demanar-ho. És no, no, perquè perdrem el temps, tal. Potser ens hem de començar a atrevir, no?, a demanar alguna cosa. I pel que fa a la participació, que en parlàvem també amb el David, potser perquè nosaltres som més assistencials, no?, i que jo crec que ara és un esforç que també estem intentant fer, no?, de col·laborar una mica. Ja després espero incorporar els pacients, però inclús col·laborar, no?, els acadèmics amb els més assistencials, que de vegades ens costa, no? O no, jo crec que no ens costa o no hi pensem. És a dir, nosaltres ens fem la nostra recerca i tot plegat dius, ah, i si la demanéssim, no? Aquesta, bueno, que hem d'anar fent aquest exercici per anar millorant com a grup de recerca. Bueno, moltes gràcies a tots, perquè veig que en Javier m'apreta. Vinga, gràcies a tots per la contribució. Jo crec que ha estat molt bé també l'exercici d'un grup de gent que està en una fase més inicial, per dir-ho d'una manera, de recerca, de fer aquesta connexió, no?, amb un grup de gent que són primeres espases, que tenen molta experiència, i veure com estem connectats i fluint en la mateixa direcció en el fons, i que tots podem aprendre dels uns als altres. Per tant, jo crec que ha estat bé l'exercici. A veure si l'any que ve hi ha algú més aquí, no?, explicant coses en aquesta hora. I ara passem a l'última part, que té a veure visibilitzar coses que es fan des del grup i de quina manera, doncs, també es poden connectar amb el que ja existeix i amb el que pot sortir a partir d'aquesta jornada. I llavors aquí una mica la idea era fer aquesta visibilització dels diferents projectes, i això ho lidera el coordinador del grup de recerca, i també aprofitarem per tancar ja la jornada. O sigui que endavant. Gràcies.
Bueno, no sé si hacerlo en castellano, español, no sé hacerlo en catalán. No sé la gente si que tenemos en casa, porque he visto a alguien por ahí que había de Brasil, tal. Como no estoy seguro, por si acaso lo voy a hacer en castellano, español, si no sabe mal. Llevamos bastantes horas sentados, entonces he pensado en hacer una pausa activa. Si os parece bien, nos podemos poner de pie todos, que creo que lo estáis necesitando. Y mientras os ponéis de pie, bueno, os comento, más de 6-7 horas al día sentados aumenta el riesgo de mortalidad. Significa que estáis al borde. Al borde, hoy con lo que llevamos de día, creo que ya estáis ahí. Estamos ahí. Entonces, con Damián hemos pensado en hacer una dinámica, que es una prueba que se utiliza en geriatría. Es la prueba de 30 segundos. Se utiliza mucho en geriatría para mirar la funcionalidad de extremidad inferior. Como en geriatría nos basamos mucho en la funcionalidad de los gestos del día a día y que hay más del día a día para extremidad inferior, pues utilizamos sobre todo dos gestos. Uno es el caminar y el otro es el levantarse de la silla. Entonces esta se llama prueba de 30 segundos en la cual pones a la persona, al paciente, como estáis, justamente delante de una silla con los brazos cruzados, y cuando empecemos la cuenta atrás se trata de hacer cuantas más repeticiones mejor. Yo esto lo hago con mis estudiantes también de fisioterapia en geriatría. Suelen estar haciendo unas 30 para ir muy bien, o sea, quien haga más de 30 sois unos cracks. Sería una por segundo. Personas mayores suelen estar por 15, por ahí está más o menos el término, 12. Entonces, espero de vosotras y de vosotros que estéis por más de 20, yo diría. Bueno, el tema es, os explico la técnica, que no tiene mucho misterio, pero básicamente tenéis que llegar a contactar la silla con el culete, eso es importante para no hacer trampas, y extensión total, Ricard, haz una muestra de una repetición. Esa es una buena repetición. O sea, hay que llegar a tocar con la pelvis en la silla y a extensión total, hasta 0 grados. ¿Sí? ¿Estáis preparadas? ¿Preparados? ¿Sí, Damián? Venga, va. Contadlas. Tocamos la silla. Venga, 5, 4, 2. Vale, stop. Ok. ¿Alguien ha hecho más de 30? ¿Cuántas habéis hecho por ahí? ¿26? ¿Alguien ha hecho más de 26? 28, muy bien, muy bien. 28, muy bien. Vale, Damián, quan puguis poden canviar i poner la presentació del M3O. Vamos a ponernos serios. Bueno, lo intentaré hacer muy breve y luego al final tenemos un pitch, que el pitch es dinámico también, con la idea de que nos pongamos todos de pie y que sea un minuto por proyecto, de tal manera que cada presentador viene por aquí donde estoy yo y lo podamos hacer circular, ¿vale? Porque la idea al final es como presentar los principales proyectos que tenemos en el grupo. Tenemos muchos, podríamos estar todo el día, que suena como muy así, pero bueno, hay muchos proyectos, pero hemos intentado priorizar los que están financiados y los más grandes, ¿vale? Eso lo haremos al final. De momento, como estamos en la tercera jornada del grupo y de momento no hemos presentado el grupo, pues ahora es el momento, ¿de acuerdo? Ok, bueno, creo que más o menos esto se sabe, pero quizá alguien todavía no lo sabe, los que están en casa.
El grupo en Metresoft forma parte, es un grupo interinstitucional, está formado parte por dos instituciones, la UBIC y también el Consorcio Hospitalario de Vic. La UBIC, a su vez, está compuesta por cuatro fundaciones. La principal es la FUB Balmes, es donde estamos ahora mismo, en Vic. Pero la universidad está en crecimiento y cada vez tenemos más estudiantes y más grados universitarios. Hay un campus en Manresa, también en Granollers y en Barcelona con la reciente incorporación de Elisava. Actualmente tenemos más de 11.000 estudiantes. El grupo M3SOF forma parte del CES. El CES es el centro dedicado más al ámbito sociosanitario aquí en la universidad. Tenemos 13 cátedras, 25 grupos reconocidos y algunos CERTs, que se llama, que son como centros de transferencia de conocimiento. Aquí tenéis la lista de grupos de investigación que tenemos vinculados al CES, con sus cátedras también. Como veis, pues hay algunas temáticas en las que la UBIC quizás se resalta, como es el envejecimiento, los ámbitos transversales de género, etcétera, etcétera. Y también en el CES hay dos servicios, uno de el Sirius, que es para temas de autonomía, y el Dixit, por ejemplo. Esto es una noticia reciente, se ha creado un nuevo instituto de investigación que se espera que se pueda acreditar por el Carlos III en 2 años, si todo va bien, 2 o 3 años. Es una nueva apuesta política en la que forman parte 14 instituciones, entre ellas la FUB Balmes, o sea, las cuatro instituciones de la UBIC-UCC, el Consorcio Hospitalario de Vic, Altaya y otros centros, que la intención es aglutinar la masa crítica en temas sociosanitarios de la Cataluña central. Es una nueva apuesta política y hay página web si la quieres visitar y está ya en funcionamiento. Entonces, el grupo M3SO en bloque ha ido hacia esta área llamada de cuidados y esta es una de las áreas del IRIS-CC, que es el área de cuidados, donde el grupo M3SO nos situamos. Sobre nosotros, aquí tenéis redes sociales por si nos queréis seguir. Tenemos un blog, ahora tiene unos 3-4 años, se ha ido desarrollando poco a poco. Tenemos también este email por si nos queréis hacer llegar sugerencias. Creamos un Twitter hace ya unos 2-3 años también y recientemente, creo que hace como un año, tenemos también una cuenta de Instagram. Por si nos queréis seguir, os animamos a hacerlo. Esta es una foto prepandémica, deberíamos hacernos una para actualizarla, por cierto, pero cuesta mucho juntar a las 55 personas que somos en el grupo, es un gran reto. El grupo fue creado en el año 2015, un poco fruto de... se originó en la Facultad de Ciencias de la Salud y el Bienestar, que se ha ido presentando durante la bienvenida. Primero se acreditó como emergente en el SGR del 2017 y la última noticia fue que en el SGR 2021 hemos dado el paso a grupo consolidado, que es la categoría más alta de reconocimiento por la GAUR, que es la agencia que acredita a los grupos aquí en Cataluña. Como decía, es un grupo interinstitucional, Consorci y la FUB Balmes de UBIC-UCC. Es un grupo multidisciplinario, como habéis podido ver. Tenemos, creo que ahora son 54 o 55, porque ha habido algún altas, va viendo más altas que bajas. Unos 38 doctores, la mayoría diría que son junior, como habéis podido ver en la mesa, solo el último año se han defendido más de 5 o 6 tesis. Tenemos una gran capacidad de training, de formación de doctores. Tenemos ahora mismo 17 estudiantes de doctorado, por lo tanto es un grupo con masa crítica muy, muy joven, con mucho investigador junior, por tanto yo pienso que con mucho potencial. Tenemos más de 14 colaboradores externos, entre ellos aquí está Delina y más gente internacional que colabora con nosotros. Entendemos la salud como holística, por tanto intentamos buscar estas temáticas más sociales, transversales. Tenemos una filosofía interuniversitaria y con esta perspectiva internacional vais a ver algunos proyectos Erasmus, creo que es una de nuestras fortalezas, los proyectos Erasmus. También porque colaboramos, pienso que bastante bien, con la unidad internacional a nivel de la UBIC.
es un tema que se trabaja bastante. Actualmente tenemos 4 líneas de investigación. La más joven es la última, la número 4, que se incorporó. La primera sobre práctica basada en la evidencia, donde están la mayor parte de enfermeras del grupo, coordinada por Emit Sirbeches. La segunda por Esther Busquets, que esta mañana ha estado presentando la parte de bioética. Esta línea es en colaboración con la Fundación Grifols, que tiene la cátedra de bioética. La tercera línea es de nutrición. Aquí tenemos la mayor parte de doctorandos industriales del grupo, coordinada por la actual decana, Miriam Torres. La cuarta línea, sobre envejecimiento saludable y diversidad funcional, está coordinada por mí mismo. Y en esta línea tenemos sobre todo fisioterapeutas, terapeutas ocupacionales, pero también es interdisciplinaria. Como veis, desde el año 2017 tenemos contabilizados casi 60 proyectos. Más de la mitad de ellos son financiados, una cuarta parte no lo son. Y luego tenemos un porcentaje también de proyectos que llamamos de transferencia de conocimiento, que es a través de por ejemplo, de la Cátedra Grifols y otras instituciones que nos financian. En la página web podéis ver los proyectos principales que están financiados, los vamos ampliando y en el pitch los vamos a presentar. Entonces no me voy a detener mucho explicándolos porque luego lo vamos a hacer. Esto es una nube de palabras. Me río porque ha sido un reto intentar conseguirla porque somos 55 con temáticas muy diversas y encontrar puntos en común es un desafío, pero creo que más o menos aquí se ven reflejados casi todas las temáticas que nos interesan. Salud, envejecimiento, cuidados paliativos, fragilidad, temas de agronomía, salud mental, soledad, salud pública, cuidados informales, etcétera, etcétera. Por lo tanto, como veis, son temáticas bastante, bastante amplias. Esta es la producción científica del grupo desde el año 2017, que es más o menos cuando empezamos a contabilizar y a registrar mejor la producción. Como veis, ya superamos los 100 artículos. El crecimiento ha sido bastante importante, sobre todo, diría a partir del año 21-22, hay un aumento cuantitativo de la producción y de los proyectos también. Quizá más que en el número, en la calidad de los proyectos, podría decir. Aquí tenéis una gráfica que nos la facilitó la biblioteca. Como os decía, a partir del curso 2021 hubo un aumento importante respecto a los anteriores. Y más o menos lo que veo es que se van manteniendo estos niveles desde el año 2021. El último curso no lo hemos acabado y por tanto no está actualizado, pero preveo que será similar a los anteriores. ¿De dónde recibimos financiación? Básicamente de la UBIC. La propia UBIC financia los grupos de investigación. No es una financiación muy alta, pero nos permite, por ejemplo, tener las becarias y financiar un poco el grupo, mantenerlo. Luego el SGR de la GAUR nos financió en el año 2017, aunque en la última convocatoria no fue así, nos catalogaron como consolidados pero sin financiación. Aunque quería destacar que nos quedamos muy cerca de la financiación y fue, la verdad es que creo que fue un buen resultado. Y luego, sobre todo, la mayor parte viene de financiación externa, de Erasmus, Comisión Europea y regional, sobre todo. Por último, tenemos un programa de doctorado al que está muy vinculado el grupo M3O. De hecho, la mayor parte de nuestros doctorandos y los que habéis visto hace un momento se han doctorado en este programa de cuidados integrales y servicios de salud, coordinado por Joan Carles Casas, que él mismo es miembro del grupo M3O y está aquí vinculado a la facultad y a la UBIC-UCC. Como veis, las temáticas son en la línea del M3O, por lo tanto, estamos bastante alineados. Y nada más, aquí tenéis las redes sociales por si nos queréis seguir. Y espero que la jornada también sea un momento para poder encontrar sinergias, ideas. Antes con las ponentes también ha salido alguna idea. Creo que puede ser un buen momento
para buscar nuevas ideas de colaboración. ¿Vale? Bueno, pues si os parece, vamos a dar paso al pitch. Os podéis poner de pie, si os parece. Entonces, os explico de qué... Sí. Os explico, si os parece, cómo lo vamos a hacer. Yo creo que nos va a sobrar tiempo. Vamos ahora a recuperar el tiempo que llevábamos de atraso. Y si queréis, después del pitch, quien quiera, nos quedamos aquí, hacemos un café, sin lo que queráis. Imagino que estaréis cansadas. Pero si alguien quiere charlar o lo que sea sobre alguna idea... encantado de escucharlo. Entonces, Julia y Marta, nuestras becarias del grupo, han preparado este pitch, esta figura que veis aquí en pantalla. La idea es que esto es como una ruleta rusa, entonces va a ir girando y cuando donde pare va a tocar a un proyecto de todos los que tenemos. No tenemos los 57 aquí, pero tenemos los principales. La idea es que cuando salga un proyecto va a tener que intentar salir aquí alguien de ese proyecto. Por ejemplo, el proyecto juego de Meltem, pues como tenemos a Meltem aquí, pues Meltem subirá aquí a la estrada y tendrá un minuto para presentar de qué va su proyecto. Un minuto. Y rápidamente pasa al siguiente. ¿Vale? ¿Qué pasa si no hay aquí nadie del grupo investigador, que ya ha recibido algún email de alguien que no podía? Lo intentaré hacer yo, lo salvaré como pueda, porque conozco bastante bien todos los proyectos, pero alguno no tan bien. Lo intentaría hacer yo, y si no, pues pasaríamos al siguiente. ¿Más o menos se ha entendido? ¿Sí? Vale, pues un minuto por proyecto. ¿Empezamos, Damián? Tienes que estar atentos porque quien sea tiene que venir aquí donde estoy yo, ¿eh? ¿Este cuál es? ¿Emi? Ven, rápido. No, pero ven. Una de les seves directores, junts amb la Carme Roura. L'Esther avui no la tenim perquè la tenim a l'hospital i la van operar. I bé, l'Esther és una infermera dintre de l'àmbit de la nefrologia, el que pretén és, o ha dissenyat, una intervenció educativa per donar suport a aquells pacients que estan pendents d'un trasplantament renal. Cuidado. I després post-renal també. Ho dic bé, Esther? Ai, Laura, em descuido alguna cosa? Vale, ha fet tota una sèrie de vídeos, que s'ho ha treballat molt, i bueno, ara ja t'he fet tot el material, ha fet un Delphi per donar validesa a tot el material educatiu i quan, després de la convalescència, començarà amb la intervenció. Vale? Hola, doncs aquest projecte, Physical Education of Elders, és un projecte amb finançació europea. El investigador principal seria la Judith Bort i jo, des de la UVIC, però que Romania seria el país que lidera aquest projecte. L'objectiu principal seria elaborar una guia destinada als professionals sanitaris, ¿vale? Fisioterapeutes, infermeres, terapeutes ocupacionals i treballadors socials, per poder potenciar l'activitat física de les persones grans, no? De la gent gran que viu a la comunitat. Lo intento salvar yo. Este es un proyecto de Marc Terradas, que no puede estar hoy aquí, lo excuso. Marc y algunas personas del grupo tienen interés en un tema que es dolor crónico. Dolor crónico. Y entonces lo que están intentando es entender, mediante estudios observacionales como este,
cómo funciona el dolor crónico para intentar después establecer estrategias educativas para intentar empoderarlos a la hora de que mejore su dolor crónico a través de los factores psicosociales. Este proyecto estudia los factores psicosociales vinculados al dolor crónico en pacientes que han sido que tienen una prótesis de rodilla, ¿vale? Básicamente es de esto. No puedo explicar mucho más porque el IP no está aquí. Podías haber salido, Ana, lo estoy pensando. Bueno, este es uno de los proyectos que tenemos en colaboración con la Fundación Grifols, con la Cátedra de Bioética. Ya se acabó, estamos pendientes de la aprobación del primer estudio, que espero que esté del primer artículo. El proyecto TEMS lo que hizo fue estudiar el impacto de la pandemia en los estudiantes de grado de áreas de la salud a nivel de España. Pasamos una encuesta online, también Ana Ramón estuvo y con el equipo cualitativo estuvo pasando algunas entrevistas cualitativas y tenemos una parte más de observar las tendencias de demanda de los grados, porque lo que vimos es que a raíz de la pandemia ha incrementado mucho el interés de la sociedad en estudiar enfermería, medicina y otros grados sociosanitarios, entre un 20 y un 30% más o menos. Esto se ha visto en España y lo hemos cuantificado en este estudio y los resultados espero que se puedan publicar pronto. Pues lo hago yo también. El Big Five es otro proyecto en colaboración con la Cátedra de Bioética que lo que intenta es estudiar la salud mental de nuestros estudiantes aquí en la UBIC. Entonces lo que intentan mirar el Big Five, hasta donde yo sé, son como 5 dimensiones de salud mental en las que se miran pues, su nivel de ansiedad, de estrés, incluso en este estudio se han estudiado intentos de suicidio y a través de esto, pues, además creo que se está haciendo cada año y se está viendo cómo está la salud mental de nuestros estudiantes y básicamente sobre esto. Sí, es que Laura. Sí, es que Laura ha tenido que marchar. Laura Coll es la investigadora principal del Join for Joy. Este es un proyecto Erasmus Plus de la convocatoria de deporte que ahora lleva un año y nos faltan 2 años, que va sobre actividad física en personas mayores. Tenemos 2 grupos poblacionales, gentes que viven en residencias geriátricas, que este work package lo lideramos desde aquí, desde la UBIC, y otro grupo poblacional que son la gente comunitaria que vive en la comunidad en sus domicilios. Lo que intentamos es que aumentar los niveles de actividad física, pero utilizando el juego, el elemento de divertirse, porque hemos visto que es uno de los factores determinantes del éxito para que hagan un cambio de comportamiento, es que el usuario final disfrute de la actividad física, más allá de hacer las típicas repeticiones de fisioterapia y tal, pues utilizar el juego y el disfrute para conseguir que se muevan más. Este es un proyecto que el objetivo es conocer la experiencia del dolor en pacientes ambulatorios que son tratados en el Hospital de Día Oncológico del Consorcio Hospitalario de Vic. Estamos haciendo las entrevistas y también pretende
no sé si lo conseguiremos, ver si hay diferencias en cuanto a género. Entrevistamos tanto a pacientes como personas cuidadoras. Bueno, el proyecto juego se basa de un juego que vamos a hacer, un juego que ya tenemos 10 muñecas. Primero vacunaremos a las muñecas para poder enseñar a los niños de 6 años cómo será el proceso de vacunación y cómo se sentirán. Y después el muñeco será el amigo del niño durante su vacunación y motivará al niño. El objetivo es primero informar y después acompañar al niño en todo proceso de vacunación y evaluaremos su percepción de dolor y también su nivel de satisfacción también de los padres y del niño. Bueno, aquí, Laura Coll es la investigadora principal también del Recetas. Es un proyecto Horizon 2020 en colaboración con otros países. Se basa en la prescripción social basada en la naturaleza para personas con soledad. Entonces, básicamente están ahora como haciendo una especie de menú para intentar mejorar la soledad en, no solo en personas mayores, también en personas que viven en la comunidad, ámbitos en necesidad de inclusión social, etcétera, etcétera. Desde aquí se lidera el work package sobre el experimental study, el pilot study, que se está haciendo la recogida de datos ahora y creo que le faltan como 2-3 años a este proyecto. Este es un proyecto sobre una exdoctoranda, que ahora es doctora, Luz Varela. Diseñó este proyecto que se llama, este protocolo que se llama Dual Pro. El Dual Pro es un protocolo de doble tarea. Doble tarea significa cognitiva y física. O sea, la persona mayor tiene que hacer una serie de ejercicios a la vez que hace una tarea cognitiva, del tipo contar números, decir nombres. Entonces, este protocolo se validó por un panel de expertos mediante una metodología Delphi y se hizo un pilot study que estamos pendientes de enviar el artículo. Y se hizo en personas mayores que viven en la comunidad de aquí de Cataluña Central. Este es otro proyecto de Marta Herrados, que no puede estar aquí. La temática es parecida a la que he dicho antes, es dolor crónico. El estudio de dolor crónico, factores psicosociales ligados a la artroplastia de rodillas, si no me equivoco. Y creo que formó parte, sí, de la tesis doctoral de Marta Herrados. Como os he dicho, hay algún grupo de investigadores del M3O que tiene interés en dolor crónico y esta es una de las líneas de investigación del grupo. Me ha tocado otra vez. El REN es un Erasmus Plus que se acabó el año pasado. Es un proyecto sobre transferencias de pacientes, cómo movilizarlos, cómo levantarlos de la cama, cómo caminar con ellos. Hay muchas lesiones asociadas a la manipulación de pacientes en enfermería, en fisioterapia. Y en este proyecto diseñamos un curso que, por cierto, está en acceso abierto, si lo queréis echar un vistazo. Este curso básicamente es para intentar mejorar las competencias de los estudiantes y los profesionales de la salud.
De hecho, las simulaciones las estamos utilizando ya aquí. Aparte de los contenidos, los estamos utilizando en enfermería, en fisioterapia y en otros, en terapia ocupacional también. Entonces, es un proyecto que sí que hemos implementado aquí en la facultad para mejorar estas competencias. Yo creo que este también es de Marte Radas y tampoco puede estar aquí. Es sobre dolor crónico, no sé qué más añadir porque los detalles exactos los sabe él. Entonces, básicamente es dolor crónico. Aquest projecte Lung Function in Nursing Homes és un projecte finançat pel Col·legi de Fisioterapeutes de Catalunya i el portem a terme a nivell de la comarca d'Osona i l'objectiu principal seria estudiar els factors que estarien associats a una pitjor funció pulmonar de les persones que viuen a residències geriàtriques de la comarca. Llavors sempre mirem de fer proves d'espirometries de funció pulmonar en participants que hagin patit la Covid, vale? Llavors és un estudi de Covid persistent també, i el que volem mirar és això, els valors, els factors que estarien associats, com per exemple la fatiga, els nivells de dependència o els nivells també de fragilitat d'aquesta població. El estudio USONA tuvo el objetivo específico de mirar la asociación entre la incontinencia urinaria y el comportamiento sedentario. Lo que pasa es que, como ha dicho Ana Escriba, nos cogió la pandemia, nos quedamos con una muestra pequeña, pero igualmente ha sido un proyecto multidisciplinario que nos ha permitido tener como un mapa muy claro de la situación en las residencias de aquí de Cataluña. Conseguimos evaluar 5 residencias con una parte cualitativa. Sí, en la parte cualitativa evaluamos cómo es la experiencia de cuidar a las personas con incontinencia urinaria desde el punto de vista de los profesionales de la salud. Y es curioso porque hemos hecho entrevistas bastante profundas y hemos sacado 3 conceptos generales que incluye también, por ejemplo, emociones que han observado los profesionales a la hora de cuidar incontinencia urinaria, que desde mi punto de vista yo no esperaba un resultado así. Así que ha sido bastante productivo y estamos todavía en la fase de publicación. El projecte COCARE és un projecte just acabat de finalitzar, que hem presentat ara els papers per l'avaluació, i l'objectiu principal que tenia era posar a disposició dels cuidadors de persones amb Alzheimer, i al final han acabat decidint ells mateixos que també sigui i demències, no? Perquè es podia fer servir en diversos casos, quines eines ja existeixen que siguin tecnològiques i que siguin mòbils, portables, per cuidar-se els cuidadors, no tant per cuidar la persona, que ja hi ha més recerca aquí, sinó cuidar-se ells mateixos, per una banda. Segon, si no existien, intentar crear com protocols de cocreació. Aquest matí, si estàveu a la jornada quan ha explicat què és la cocreació, no és una ciència exacta, diguéssim, i llavors hem intentat com fer un protocol específic per a aquest perfil. I l'altre, transmetre això als estudiants. És un projecte Erasmus+, i ha de revertir d'alguna manera, o al fons és als estudiants, i per tant, com elaborar tot aquest coneixement perquè els estudiants incorporin els valors de la cocreació en la seva formació, que aquesta sigui multidisciplinar, i que pensin també, perquè eren estudiants de salut i de tecnologia, que pensin també, m'he passat del minut, que pensin també en com incorporar els cuidadors en les seves decisions, diguéssim. Thank you.
És un projecte Erasmus Plus, ja acabat, vull dir que estava, hi havia finançament, hi havia 5 universitats i l'objectiu era crear un curs en línia i que està encara, vull dir que està accessible per qui vulgui i on els continguts estiguessin consensuats entre 5 universitats i anava dirigit a professionals de la salut, infermeres i no infermeres. I un dels camps dels que estem més contents nosaltres d'haver-hi participat és amb el tema de l'acompanyament i el counseling, diguem-ne, per dir-ne una paraula, amb diferents situacions problema que es van dissenyar des de la simulació. Ja està acabat. Vale, doncs aquest projecte, bueno, és la meva tesi doctoral, llavors surt que moltes persones després de patir una amputació tenen el que es coneix com el dolor del membre fantasma, que és el dolor en aquella part del cos que ja no tenen. I vam veure que des del punt de vista de fisioteràpia no hi havia masses estratègies de què fem per abordar aquest aspecte que és el dolor del membre fantasma. Llavors no es coneix exactament per què es produeix, però sí que se sap que després d'una amputació hi ha una mala reorganització del cervell. I llavors a través de la imatge motora graduada, que d'aquí Great Motor Imagery, GRAMI, volem intentar tornar a restablir aquesta reorganització cerebral per veure si disminueix el dolor del membre fantasma. Llavors, per fer-ho, hem fet a través d'una revisió, hem dissenyat un protocol que va ser validat a través d'un estudi d'ELFI, i hem dissenyat a través del Digital Care, un altre grup de recerca a la universitat, una aplicació mòbil perquè aquests pacients puguin fer la seva intervenció des del domicili, sota la supervisió nostra. Llavors és una teràpia molt més intensiva per veure quina és l'efectivitat d'aquest protocol. Ara ja estem acabant l'estudi i també estem fent, i acabo, les entrevistes per conèixer quina és l'experiència de viure amb dolor del membre fantasma, com els hi afecta en el seu dia a dia i acabar de polir la nostra intervenció. Esperem que ja sigui l'últim any. I ara intentaré tancar en un minut, també. No, jo crec que pels que som i els que són a casa, que no sé si queda algú o no, amb càmera o sense, en qualsevol cas, agrair a tots haver participat durant tota la jornada, en parts de la jornada, mentre us emporteu alguna cosa del que s'ha parlat avui aquí. Jo crec que ens donem per satisfets des del grup i tot el que pugui sorgir, o les sinergies que podeu aprofitar. És a dir, ja en els coffee breaks i en el dinar ja s'han fet com propostes, idees, doncs ara seguir-les treballant i a veure si a la propera jornada poden estar aquí sent presentades, o sigui que endavant i gràcies per ser-hi.